Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra S. Na Susanna, l'estrus, és la sestressa de la selva. Com que sap cosir, fa sabates i camises pels animals de la selva. Un dissabte va pensar fer una festa sorpresa i en silenci es va posar a cosir. Tots els animals assistiren disfressats al sopar. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra S? Sestressa, Sestressa, selva, selva, sabates, sabates, silenci, silenci, animals. animals. Molt bé, hem conegut un parell de paraules que duen la lletra S. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!